Realment et cal una skincare de 13 passos? Què és l'old money i el quiet luxury? Ho necessites o només ho has vist a TikTok? Hi ha una manera ètica de ser influencer? Som la Indi i la Jana, això és Com dir-t'ho, i avui parlarem de com dialoguem TikTok, les microtendències i el consumisme. Sobretot, prometem no passar-nos amb els anglicismes. Benvinguts. Fa poc, a TikTok es van fer virals uns vídeos d'unes influencers de 10 anys que estaven fent ressenyes d'uns productes d'una marca gens barata que es diu Drunk Elephant. La majoria dels comentaris que van rebre eren gent explicant que ells, als 10 anys, es demanaven unes nines o un escalèstric i no una línia de cosmètics per mantenir el cutis impecable quan encara no has ni passat la pubertat. Llavors, tot i que els comentaris tenien un to en general humorístic, sí que és cert que aquesta contraposició posa de manifest la influència que està tenint TikTok sobre la nostra manera d'entendre el consum, difuminant encara més les línies entre la necessitat i l'addicció. Avui ens acompanyen Rita Rakosnik, experta en tendències, moda i internet, i Albert Lloreta, realitzador audiovisual i impulsor de la Fera, fàbrica de creació de continguts digitals en català. Hola, benvinguts, com esteu? Molt bé. Molt bé, gràcies per convidar-nos. Gràcies per venir. Començarem, Rita, aquest programa, aquest debat, fent una mica com d'explicació sobre què són les microtendències. Creiem que no té sentit començar a parlar de consumisme de TikTok sense parlar de què són les microtendències. Per tant, per l'orientat que s'hagi pogut mantenir al marge d'aquest món i que potser les paraules cottagecore, blocketcore o clean girl li semblin paraules inventades de l'univers dels Sims 2, ens pots fer una petita introducció d'aquest tema? Sí, o sigui, que és exactament un core, o core s'escriu. Per entendre'ns, podem dir que és un sufix lligat a un nom que designa una microtendència específica, així de clar i català. Llavors, en altres paraules, és una tendència de moda de nínxol, important aquest concepte, gairebé sempre originada a les xarxes socials, que gira al voltant d'una estètica visual molt concreta, estètica per suposat entesa en el sentit més superficial d'aquesta paraula, no? Per exemple, ara que està tan de moda de l'estètica coquette, no? Coquettecore, balletcore, no? Que han entrat com molt al mainstream després d'uns anys de circular per TikTok i per Pinterest. Doncs és com una mena de calaix de sastre, no? Que juga amb conceptes com la feminitat, la sensualitat, la delicadesa, fins i tot, no? Barrejant imaginaris com el del món del ballet, de la roba d'època victoriana, també, i es caracteritza, doncs, per exemple, a nivell d'elements emotius de molts llacets per tot arreu, com no parem de veure, no? Volants, colls Peter Pan, colors pastel, encaix, setí, perles, etc. O les ballarines o les Mary Janes, les Mercedites, aquestes de tota la vida, no? Llavors, això, com tots aquests cors, neixen a internet i en concret neixen a TikTok. Com heu dit aquí, TikTok és, crec, com la plataforma que està influint més en tot el lèxic de moda i de tendències en els darrers anys, això és així, i és també decisiva per l'encunyament d'aquests nous termes, no? Aquests cors estètics i també les eres, no? Ara t'anava a preguntar. I com tota la seva popularització i també com la seva rapidíssima explotació comercial, també, no? Perquè, clar, del mood board o la taula d'inspiració del Pinterest amb fotos de passarel·les de la Sandy Liang o la Simone Rocha, o de frames de la pel·lícula de la Maria Antonieta de la Sofia Coppola, no? D'aquest mood board a l'arribada de peces de roba inspirades en tot aquest imaginari, arribant al Shein o a qualsevol marca de fast fashion, hi ha un pas rapidíssim, no? És a dir, com que els ritmes de la moda i el cicle de les tendències és inherent al propi sistema de la moda, però ara s'ha accelerat d'una manera brutal. O sigui, estem passant de la clean girl, que ja l'hem deixat enrere, i ara, per exemple, una que em fa moltíssima... Ara ja no es porta. Ara ja no es porta, i em fa moltíssima gràcia que ara hi ha una que es diu mop wife, o sigui, com de dona de mafiós. De la Carmela del Soprano. Exacte, tota l'estètica del... Per posar un exemple que em fa particular gràcia, no? I això, i amb les eres jo crec que passa d'una manera bastant similar, encara que en aquest cas potser no només estan relacionades amb la moda i la bellesa, sinó que també apel·len o designen com un canvi d'actitud, d'estil, de lifestyle fins i tot, i també com d'una manera de presentar-te al món, de fet, presentar-te a internet, en realitat, més genèric, no? Com tot aquest rotllo de villain era, reputation era... Diu, ara estic entrant en aquesta era, ara estic sortint d'aquí, estic entrant aquí. Sí. Llavors, ara ja sabreu que quan veieu una noia amb uns llacets de color rosa i unes sabatetes mercedites, està reproduint de ple una microtendència o una era. Total. What's with all the Stanley Cup hype? I got a Stanley! Oh my god! I got a Stanley! The brand has been around for 100 years, but recently their annual sales went from $73 million in 2019 to $750 million in 2023.
El fragment que acabem d'escoltar és un recull que fa una influencer a TikTok, sobretot gent de totes les edats que estan obrint un regal. Aquest regal resulta ser un producte que s'ha fet superviral a TikTok i, com podeu escoltar, se'ls en va la olla per complet. Llavors, Albert, aquests últims mesos hem vist a TikTok aquests vídeos de la bogeria que han causat aquest producte, que és els Stanley Cups, que per qui no els conegui, són uns termos, que són uns termos normals i corrents, però per algun motiu estan patant als Estats Units. Llavors, la tendència hiperconsumista que s'està reproduint tant a xarxes, tu creus que és una americanada només? S'està reproduint ara mateix a Catalunya? És el que ens hem d'esperar a veure en els propers anys? Què creus? Jo crec que passa a tot arreu del món, segurament no passa amb la mateixa intensitat que passa als Estats Units, però és que com que vivim en un internet que no és pas el núvol, sinó que és un invent americà, amb un cos social americà i amb unes inèrcies americanes, això simplement és l'acceleració del seu mercat. Llavors, aquestes Stanley Cups, no sé jo si s'estan venent molt a Catalunya, però estic convençut que la dinàmica funciona aquí com funciona tot arreu. És que jo preguntava perquè per mi hi ha uns patrons que són molt americans a nivell cultural, o sigui, com aquesta dèria de demanar-ho tot per internet. Per què? Perquè als Estats Units, per anar a la botiga, has de conduir. Llavors demà és per internet. Tenir coses en tots els colors perquè, saps, more is better, bigger is better, etc. El Black Friday, totes aquestes coses que nosaltres abans no teníem, saps? Llavors, sí que és cert que són patrons molt americans que crec que la manera de consumir com a mínim s'està començant a donar més aquí, com per exemple Amazon o coses que abans ens semblaven molt boges, doncs demanar un Uber Eats, agafar un Cabify... Clar, ho hem integrat completament. Al principi se'ns despertaven totes les alarmes i ara que al teu despatx de l'oficina arribi un Amazon cada dia... És el més normal del món. És el pa de cada dia. I jo crec que és perquè no hi ha hagut un trencament amb el capitalisme tota la vida, simplement s'ha accelerat. No? L'Internet accelera el capitalisme i TikTok accelera aquest internet de plataformes i aquí estem. Tot això de les microtendències i trends no deixa de ser cultura d'un sol ús. No? És a dir, aquest mes compraràs això, utilitzaràs X temps, però no es farà malbé el producte. El que es farà malbé és la idea del producte i ja està. I també em fa molta gràcia l'exemple de les Stanley Cups perquè també em fa la sensació que s'està utilitzant molt aquesta inèrcia a les trends per fer rebranding. No? Amb Barbie ha passat, per exemple. Les Stanley Cups eren un tipus de tasses i d'objectes molt dedicats a homes i per militars i tal. I ara, de cop, el rebranding és superfeminitzat. Roses, tota la gradació de roses que existeix al món, no? I amb Barbie va passar el mateix. Un senyor, un CEO, va decidir que hi havia una decadència de les Barbies i que tocava fer un rebranding. Doncs amb això estem. Aquí estem. Sí, de fet, en reacció a tot aquest escenari que estem comentant, l'any passat vam detectar que va aparèixer la onada del d'influencing, no? En la qual tiktokers et recomanaven deixar de comprar-te productes pel sol fet que fossin virals i començar a consumir tan sols allò just i necessari. De fet, també estem veient que molts discursos sobre prediccions del 2024 apunten cap aquí, cap a la cosa més austera. Igual que us ensenyo un munt de productes estupendos, avui us vinc a ensenyar productes que no recomanaria ni al meu pitjor amic. I és que de tant en tant toca fer aquests vídeos perquè a més són productes que són supervirals i no entenc per què. I començo amb un producte que crec que tot quisqui ha provat. És l'aigua micel·lar de Garnier amb oli. Jo, des que vaig deixar de fer servir aquest producte, els meus grans s'han marxat un 80%. Que sí, que és fantàstic, que treu el maquillatge superbé, treu el maquillatge waterproof, però per mi hi ha opcions molt millors per la pell i que jo, això, em tria grans. Bé, aquesta influencer catalana és una mica un exemple d'això, no? Concretament, ella ens recomana deixar de fer productes pel simple fet que no funcionen. O sigui, perquè siguin virals, no funcionen. Creieu que aquesta reacció, que és natural en aquest escenari, és real i pot arribar a calar a la societat o simplement és una altra microtendència? Jo crec això segon, òbviament, no? És a dir, ja va passar abans del Covid que va haver un moment de saturació de l'hiperconsumisme i de la vida online i es va començar a parlar de desdejuni de dopamina i de minimalisme digital, no? I des de Silicon Valley se'ns venia la idea que havíem de passar menys temps a internet i tal. I, evidentment, allò era un producte de mercat més. Totalment. I el d'influencing torna a ser una forma de vendre't una identitat i una idea de tu mateix que després vendràs. Potser no vendràs el producte, però et vendràs a tu mateix. No? I també vigileu moltíssim quan sentiu veus que parlen d'austeritat, minimalisme, sobrietat, alarmes vermelles, com en general. I amb el tema d'això de les tendències, d'aquesta suposada arribada del minimalisme i tal, al final, a nivell més de moda i tal, no és una... O sigui, respon al cicle propi de les tendències, o sigui, tota
el maximalisme Y2K 2000 s'ha esgotat, llavors ara arriba als 90 una altra vegada i la relectura que es va fer dels 90 als 2010. Vull dir que això també s'explica a nivell del propi cicle de les tendències i no té més. Llavors, clar, el tema dels influencers, doncs això és una paradoxa en si mateixos, no? És com un oxímoron, o sigui, els influencers en essència són homes i dones en un sí i són una resposta del capitalisme a l'esgotament dels formats tradicionals de publicitat, al final, no? O sigui, és com el rínxol del rínxol i és una paradoxa total. Llavors, clar, el que fan aquests d'influencers no és fer activisme anticonsumista, el que fan és fer reviews negatives, cosa que havia fet el José Manuel _56 a Yelp tota la vida. O sigui que tampoc, no? Vull dir que no... I això, i a més per després recomanar-te altres que sí que van bé, o el que és ja top, que amb alguns vídeos que jo he vist, que és recomanar productes per deixar de consumir massivament. És que ja o sigui, la pirueta, la tombarella és ja... És que això és el que ens preguntàvem amb la Jana, perquè al final la figura de l'influencer, la cosa que té de nova és que tu saps, o sigui, tu ets una persona en la que confies i tu el que t'està venent et penses que és real versus abans el que nosaltres veiem a la tele eren anuncis fets per professionals que eren ficció. Llavors costa molt pensar que la figura de l'influencer com pot arribar a desinfluenciar de nou perquè en algun moment hauran d'oferir alguna alternativa, en algun moment hauran de vendre alguna cosa. L'única manera de que no facin desinfluenciar és tancar el compte. No? I això no ho faran. Per tant, tot el que sigui seguir en la roda de ser a TikTok una persona pública que explica coses i sobretot que parla de productes, encara més. No? A mi em fa pensar, tot i que no té gaire a veure, en Be Real. Quan va sortir Be Real com una mena d'alternativa... Vam parlar d'això, Més genuïna. Bueno, havia de ser el futur, i ara ningú se'n recorda, no? Però hi ha aquesta cosa de a Instagram i a TikTok i a la resta de plataformes tu fas un paper públic i aquí pots mostrar... Autèntic, pot ser autèntic. Pot ser autèntic. Pot ser real. I a mi em semblava la perversió més gran de totes, perquè era convertir absolutament les desgràcies de la teva vida també allò en una identitat digital, en plan, no, mira, és que estic cagant. També és molt important que vegis això. I que a nivell publicitari l'estratègia de Be Real era clàssica en el màrqueting, que és vaig contra l'Instagram i em posiciono com soc al contrari d'Instagram, no? L'Instagram és el lloc del postureig, de les aparences, de la falsedat, en canvi jo em presentaré com a producte competidor, com al contrari, cosa que ha fet Coca-Cola, o sigui, com, o mil... O sigui, que no... Sí, es va parlar d'aquest tema, bona meva. Totalment. I recollint el tema que deies de mantenir les alarmes obertes amb el tema de l'austeritat i tal, realment ho hem estat parlant i com que al final és una cosa que també va més enllà de les modes, perquè, per exemple, en el cinema ara mateix estan triomfant pel·lis com Fallen Leaves o Perfect Days, on una mica també s'està emulant aquesta cosa de l'austeritat, de tornar les coses petites, de la senzillesa... La pobresa. De la pobresa, de la calma, no consumir, no buscar tant... És com... Hi ha una part bastant poc revolucionària en tot això, de dir, bueno, quedem-nos una mica amb això i no ens queixem, saps? Perquè potser no cal. Potser com a reacció a aquesta sobresaturació que veiem a xarxes constantment de tota l'estona, saps? I posar-te un TikTok a 1,5 que per mi ja és que se't podreixi el cervell com en el seu format extrem. Però a més és una tendència, vull dir, demà passat tornarem a l'opulència i al kitsch i... És que conviuen. O sigui, el que està passant no és que hi hagi una concatenació d'una tendència de l'altra, sinó que hi ha tot de bombolletes de nínxols que conviuen i que no... És a dir, a diferència del que podria passar amb les subcultures, que sí que tenien un element revolucionari i emancipador, aquestes estètiques de nínxol poden conviure perfectament entre elles com bombolletes que van colindant sense cap mena de problema. No, completament, perquè tots els cottagecore, Klingel, tal, evidentment no m'ha pelat com a noi, com a home. I jo, mentrestant, estava en altres túnels de conill de que si, això que dèiem abans, no? Homes que cuinen carn, barbacoes, subide, Jim Bro, Energy per tot arreu, ser tu propio jefe, aquestes merdes. És que l'algoritme delata molt, És que no, al revés. Sí. A mi no m'agrada això. També fa molta gràcia això de l'algoritme descobreix les coses que t'agraden. És mentida. A mi em serveixen ensafat això i el dia que fa 15 que veig senyors fent coses a la brasa, al final me'l miro. El 16è també me'l miro, saps? Sí, però jo no he decidit que allò és el que a mi m'agrada i m'interessa. No? Potser m'interessaria més la cosa, jo què sé, les Stanley Cups.
És que l'algoritme, jo vaig començar que volia tenir l'algoritme més excèntric de Catalunya i vaig acabar tenint un algoritme com el de qualsevol noia de la meva edat. O sigui, és que és una cosa... Sempre serà aplanador i homogeneitzador. Correcte. I això és, per mi això és la cosa interessant de Torn, no? Se'ns ha venut que hi ha com una hiperheterogènia de camins, però al final l'efecte real és l'aplanament absolut del Bueno, tots gust. acabem veient el mateix. I jo et faig referència a una cosa que em pensava que era una experiència meva molt privada del meu algoritme i tots ho hem vist, saps? Sí, sí. Ara que estem parlant o sigui, una mica de com aquest hiperconsumisme, o sigui, sí que, Rita, va haver-hi un moment en què el consumisme va tenir una càrrega molt subversiva i trencadora i, de fet, vas fer una secció al podcast de Tardeo on explicaves els inicis d'anar de compres, que eren durant l'època victoriana, que van suposar una mica el primer espai públic al que podien anar les dones sense estar acompanyades per homes. Sí, o sigui, existeix tota una història feminista del shopping o de les compres, no? O sigui, les galeries, els grans magatzems, els centres comercials, tot allò que passava allà, no? I llavors és veritat que per moltes mestresses de casa de l'època de classe mitjana de l'Anglaterra victoriana, doncs poder sortir a comprar va ser la primera sensació de llibertat que van experimentar i també el punt de partida per conquerir, doncs això, la vida i l'espai públic i fins i tot poder reunir-se i tenir espais de socialització com podien ser els centres comercials que al final estaven equipats amb lavabos, amb salons de te, no? Tota aquesta cosa. I podien passejar lliurement també sense anar amb un home o amb un chaperon, com un carabina, no? Que només podia, l'opció anterior només era aquesta. I clar, això sí que va ser important, però clar, això a més també va ser com bastant polèmic, o sigui, no es veia molt bé que aquestes dones anessin soles a comprar aquests centres comercials, hi ha milers de columnes i d'opinòlegs de l'època que diuen unes barbaritats de l'alçada d'un campanar i les acusen de lascives, de lladres. De fet, en aquest moment neix tot el fenomen del shoplifting femení i s'inventa una malaltia, que és la cleptomania, que es relacionava amb l'úter femení, directament. Com que des de Luther hi havia Una necessitat biològica de mangar coses o sigui, hi ha una genealogia de Winona Riders pel món que sí que Luther està... Exacte. I també es van demonitzar molt els centres comercials com a temples de la tentació, no? I llavors, clar, això és bastant fort. I a més és molt interessant perquè també a nivell d'Anglaterra concretament tots aquests espais, a les zones comercials o als shopping districts de Londres van ser un dels escenaris més claus del moviment sufragista. Vull dir, això també és una dada important, perquè al principis d'aquest segle, o sigui, com que grups de dones organitzats doncs, trencaven finestres dels aparadors d'aquests shopping malls que depenien, per altra part, del seu consum, no? I eren les mateixes dones que, mentre semblaven estar com passejant per allà tranquil·lament i tal, de sobte alçaven la mà, pedra al canto, no? Llavors, i aquest tipus d'aldarulls van ser molt importants per guanyar el vot femení a Anglaterra el 1918. És que és curiós perquè ara que parles, o sigui, els shopping malls que al final són els centres comercials, vull dir, abans hi havia uns espais de consum i en canvi ara el centre comercial és que és tota la teva vida, o sigui, el teu mòbil és un centre comercial perquè tu amb un clic tens tot el que vols en el moment, quan sigui. Llavors jo crec que, o sigui, amb la Sona parlàvem que potser ara el tema no és tant d'on vas a comprar, sinó quins són els espais lliures de consum. O sigui, tu creus quins són els espais lliures de consum que tenim nosaltres ara mateix, per exemple? És que no ho sé. N'hi ha? És que, de fet, l'altre dia que estava pensant en venir aquí, vaig anar a l'estanc i estava fent cua a l'estanc escoltant un podcast, que tinc Spotify Premium, però era un podcast yanqui i em va saltar el típic anunci d'un altre podcast i no sé què. I hi havia una pantalla encarada cap a la cua dels consumidors amb anuncis de vapejadors. I és que, o sigui, per 2 dels meus 5 sentits estic rebent publicitat ara mateix. O sigui, vaig fer com la... 100%. Uau! O sigui... No, hi ha un altre element que és encara més fastigós, que és que ja no és només que estiguem envoltats d'oportunitats de consum, sinó que ens hem convertit en venedors també, vulguem o no. O sigui, no només si vens coses a Vinted, em refereixo a venedors d'una identitat constantment a tot arreu. A no ser que no tinguis xarxes, a no ser que no tinguis plataformes, estàs venent. Aquí estem venent coses, els moviments socials estan tots a Instagram venent coses i quan passen coses a Israel i Palestina i dius, fas un post o una story, estàs venent coses. I això té un punt de pervers i de perillós i que estem atrapats aquí. Hi ha un punt que com sortir d'aquí no ho sé, però a mi em fa una mica d'angúnia sempre estar amb la sensació que estàs venent alguna cosa. És que inclús, per exemple, aquest cap de setmana me'n vaig a la muntanya. Vale, estaré aïllada de la ciutat i dels estímuls, però en el fons jo sé que hi ha una part de mi molt productiva que està dient necessites aquest cap de setmana per descansar i allunyar-te de tot, per dilluns tornar a consumir i a produir. O convertir aquest cap de setmana en un contingut guapíssim. Clar, en el Unes fotodà. stories Per forjar la teva identitat. Una galeria de Stories 7 fotos No, guapíssimes. és que cap de setmana vull un fotodam. Per tant, ja podem estar pensant què fotografiem No ens perquè en podem surti, escapar, és saps? terrible. Bueno, aquesta és la història per això per mi era tan cínic i perillós
el Be-Real, però és que no ens fa falta el Be-Real, No, ho fem cal. sense el Be-Real, no? Sí. I llavors l'única manera de sortir d'això seria tocar gespa de veritat, desinstal·lar-nos totes les aplicacions i viure estetament a la muntanya, però clar, jo no ho sé fer, tota la meva vida està intrincada aquí, no? Vull dir, aquí Sobretot si et dediques en l'àmbit de la comunicació, la cultura, que malauradament tot depèn d'això, no? O si ets un artista, o si Exacte. ets un polític. És que és impossible sortir-ne ara mateix. I ara amb això que dius que nosaltres tots som manadors, però també és veritat que no ens dediquem a això, en canvi els influencers, diguem que la seva feina és literalment dedicar-se a això. Tu, Albert, creus que en aquest sentit pot existir un model ètic d'influencer o sempre t'estan venent un estil de vida que està associat al consum de certs productes? És que l'influencer o l'artista o el polític són servils a un sistema, o sigui, són víctimes, per dir-ho així, d'un sistema que no pot ser ètic per si sol, és a dir, que és el de les plataformes, que bàsicament és convertir la seva feina en carbó per guanyar atenció, per capturar atenció i convertir-la en publicitat. Llavors, dins d'aquest sistema, tu pots ser la persona més ètica del món i tenir una moral de treball preciosa i uns ideals fantàstics, però al final del dia no deixaran de ser impressions d'aquell vídeo o d'aquella foto que eventualment es convertirà en publicitat, eventualment en diners per a aquestes plataformes. No? Llavors, jo ho veig difícil, evidentment, la conclusió no pot ser marxem tots o fem-nos l'harakiri, però sí que a partir de la base de que no hi ha una manera bona de caminar-ho i, per tant, que estàs caminant en contradiccions, és un bon pas, no? Però almenys penso jo. O sigui, ser-ne conscient, com a mínim, i saber on habites digitalment és important. Sí, de fet, amb la Fera i el Canal EVA s'està fomentant també, a part d'altres continguts, aquesta figura de l'influencer en català, no? De fet, hi ha hagut molt de debat sobre si realment és necessari que existeixin també en la nostra llengua, i tot i que a vegades puguin ser referents una mica qüestionables, en certs, segons el parer de cadascú, mentre sigui en català, tot s'hi val. Clar, això és una contradicció. I la tenim, i jo que em passo el sant dia anant als puestos a dir que quema el todo, i després fomentem que hi hagi més creadors a la mina de carbó de l'atenció, no? És un peatge que insisteixo que és el mateix peatge pel qual passen molts moviments socials. Jo considero que el catalanisme és un moviment social i que l'única forma que se m'acut de compensar aquest peatge és que la comunitat de creadors tingui una pota fora d'internet forta. És a dir, que es coneguin, que es vegin en persona i que hi hagi com a mínim una part d'aquesta comunitat de creadors que es vegi, que es trobi i que tinguin vides que no sempre no passin exclusivament per aquestes plataformes, no? És que nosaltres també abans comentàvem que si estem en contra de potenciar aquest contingut qüestionable, entre cometes, en català, també estem fent una mica trampes al solitari, perquè llavors és com, si s'haurà de fer contingut en català, només pots parlar de la crisi climàtica o de llegir Josep Pla en lloc de mirar el mòbil, saps? Llavors, com també t'estàs posant una mica en una posició que et dona poc marge de maniobra. Ho podem mirar... Per més que sigui contradictori. Clar, podem mirar, doncs els catalans som d'influencers sense voler, no? És a dir, som incapaços d'influir, doncs almenys ho agafarem per aquesta banda bona, no? Bueno, sí, no està malament. És a dir, les eines per atrapar-nos no funcionen tan bé amb nosaltres, escolta, mira, quedem-nos amb això, no? Ho dic en broma, però és veritat, és una contradicció i jo no crec que hi hagi una solució pura i neta. Sí, però amb el que dius és veritat que, no sé, és que ara no me'n recordo en quin gènere era, però algú em va dir, els catalans no som gens bons fent, et diré ara, pel·lícules de fantasia. Premsa rosa, que és la típica. I som molt més bons en fent documental, exacte. Doncs centrem-nos en fer documental, potser, i no intentem fer una cosa que no se'ns dona bé. Però alhora, no ho sé, potser de cop això és com generalitzar molt i picar-nos tots en un mateix sac. Jo sí que penso que hi ha una oportunitat en no tenir molta presència, tot i que en tenim més de la que a vegades pensem, en el món digital, que és no tots els llocs del món han de parlar del mateix i de la mateixa manera, que no estigui tan optimitzat aquí ens podria anar bé per enfocar-nos en expressar des de la genuïnitat, no? És a dir, des d'un mateix... Sí, bueno, no sé, jo és que veig molt les bones intencions amb això de crear un Star System català, tal, no sé què, que és un debat que dona per a un altre podcast i ara no puc entrar, però tinc seriosos dubtes, encara que veig clarament les bones intencions darrere de tot això, però jo crec que hi ha un poder enorme en la intraduïbilitat.
Ho deixaré aquí com a statement. No, estic 100% d'acord. Pots desenvolupar una mica més, sí. que és molt interessant, No això, ho sé, Rita. perquè això també és més a nivell del món literari, per exemple, o que crec que és superpotent, no sé, tenim noms, penso en la Irene Solà, perquè sóc una mica fangirl d'ella, i em sembla una de les millors autores de la meva generació, però vull dir que com a exemple perfecte de persona que dialoga constantment amb la cultura catalana, però alhora té una mirada que no global, sinó que molt internacional, perquè vull dir que existeix. Això pot passar a Catalunya. Vull dir, també aquesta obsessió com de reproduir models d'altres llocs, també que a nivell d'estructures són insostenibles, perquè les estructures, vull dir, per molt que lluitem, per tal, fins i tot aconseguint el que ens agradaria, tampoc les tindríem, perquè al final són petits. No? No sé. Sí, En fi. i aquesta cosa de copiar formats a la petita, no? Que no funciona tant com simplement trobar una cosa genuïna i pròpia i explicar-la amb les teves paraules. Sí. I que, de fet, això és el que acaba fent que altres cultures generin coses atractives per nosaltres. És a dir, penso en els coreans, sempre pensem en els coreans, però per mi, jo no sé si sempre pensem en els coreans. Jo hi penso sovint, però vull dir que hi ha alguna cosa de genuí en alguns dels productes culturals, ara parlo, que mostren al món, que els fa més interessants que una còpia barata del format americà tal, no? És a dir, que jo crec que aquí també podríem tirar per aquest camí, tot i que és més fàcil de dir que de fer, suposo. Sí, però quan tens com el gegant aquest americà i també allà estan en la seva cultura, o sigui, jo crec que el problema és una mica aquest, però estic super d'acord amb el que diu la Rita, vull dir, a més que és supercutre i molt desinflat quan copies formats americans que simplement no es tradueixen, dient, tens les teves coses en català i culturals que podries estar potenciant i ja estàs... O sigui, que són moltes. O espanyols, passa el mateix. Bueno, per anar tancant una mica, Rita, abans parlaves de les eres, que, per recordar, era una mica al final una tendència. Jo, per exemple, mira, fa uns mesos volia vendre les meves Adidas Samba perquè feia 1000 anys que no me les posava i les volia vendre al Vinted. Llavors vaig veure que s'havien tornat a posar de moda i com que soc molt bàsica vaig dir, mira, pues aprofito i me les torno a posar i les tinc de fa 5 anys que després es van esgotar, vaig veure, jo les tenia. Però bueno, com podem connectar amb el que realment ens agrada? O sigui, en vista d'això, saps? I no deixar-nos guiar per les xarxes. Jo ara mateix porto a posar les meves Adidas Samba, que anava a tirar fa 8 mesos. Clar, això que també ho comentava una mica, no? Igual que els cors, això, les eres aquestes no deixen de ser una manera de branding personal, no? Al final com una mena d'intent desesperat de classificar-nos, posar ordre, controlar la narrativa de la nostra vida, que clarament se'ns en va de les mans, no? Vull dir, se'ns escapa absolutament. I també com fa molta gràcia com aquesta importància d'anunciar dramàticament, no? Que estàs entrant en aquest moment. Sí. No? Bueno, ja sabem que a internet la hiperbole és molt important. Una possibilitat de començar de nou, també, no? Clar, i també hi ha un aspecte dissociatiu en tot això, no? O sigui, és com que fas una mena de distanciament sobre la teva pròpia vida, de veure't com a tu mateixa vivint la teva pròpia vida i sent com una mica la main character o la protagonista i donar-li potser a la teva vida també una aura més èpica i més significativa quan és la vida més banal o més mediocre que podria ser, no? També, clar, és veritat que pot haver-hi una part positiva darrere de, doncs això, permetre abraçar el canvi i la transformació, que són parts inherents de l'experiència humana i que són molt necessàries, però clar, aquesta dimensió positiva està totalment contaminada i travessada pel narcisisme propi de la performance online, no? O sigui, com d'això, de presentar-te com la protagonista, el main character, no sé què, donar-te més importància de la que tens o fins i tot ja arribar, en el pitjor dels casos, als deliris de grandesa, no? Llavors, clar, amb els cores passa el mateix, també tenen una vessant creativa? Sí, o sigui, en el moment en el que travessen la curiositat, la cultura d'arxiu, per exemple, que també és interessantíssima, això amb els cores, no? Però, en fi, no sé, llavors, a nivell de com sortir d'això, clar, és que és molt difícil. O sigui, també ser molt conscient de què són els gustos, no? De que sobre gustos s'ha escrit tot, al contrari de la dita popular, que tots som sobirans de crear el nostre propi gust, encara que sembli que no. I és molt difícil dir això, evidentment, però per mi el gust és un concepte molt important. Sempre cito a la Susan Sontag, que ella diu que mai hem de tractar amb condescendència aquesta facultat perquè és la que gestiona, diguéssim, com tota la resposta humana lliure en tant que no maquinal, o sigui que el gust és una cosa molt important. Llavors, a més a nivell personal, com de tip, jo el que m'ha anat molt bé és com intentar reconnectar amb les coses amb les que gaudia quan era més petita o era adolescent. Això, a nivell personal, a mi m'ha anat molt bé i que potser en aquell moment les portava més d'amagat perquè no eren el més guai o el més cool, el més alternatiu, i a mi personalment com connectar amb que, evidentment, tampoc eren pures, perquè jo quan era petita, és veritat, no tenia TikTok, però vull dir que ja estava a internet, però a mi això personalment m'ha anat bastant bé. Llavors crec que m'hauria de fer com otaku emo, si començo a pensar en això. Doncs mira...
Mira, moltes gràcies, Rita, perquè la veritat és que ens agrada acabar els episodis amb un to optimista per no pensar que està tot perdut i ens convertirem en esclaus de TikTok amb cervells incapaços de produir dopamina per si sols. Llavors, Albert, jo no sé si vols afegir alguna reflexió també en aquesta línia així més... Optimista, no? Sí. Encoratjadora. No, jo crec que ja a vegades parlem d'internet. Internet no és l'internet de plataformes. Crec que navegar i viure... Navegar m'agradava molt quan parlàvem de navegar, era bastant guapo. Però passar el temps en llocs menys eficients, on, per tant, amb un algoritme menys eficient, on tot està menys marcat, que encara existeixen, pot ser interessant. Pot ser espais més comunitaris, espais on no hi ha tanta pressió d'un mercat, pot ser una via que es dibuixen, hi ha llocs, hi ha espais així. Reddit ha sigut durant molts anys un lloc així, comunitats de Discord no tòxiques també podrien ser. Em fa l'efecte que hi ha camins alternatius que no t'aixafen el gust, on pots construir un gust una mica més cutre i teu i no tan perfecte i potser fora de les eres i dels cores i tal. Total. Tota l'escola del videoassaig de YouTube, també. Per exemple. Un altre... Molt bé, doncs molt interessant, prendrem nota de tot això. Crec que ho haurem de deixar aquí. Volíem demanar disculpes per si ens hem passat amb l'ús dels anglicismes i de termes que potser no acaben de ser coneguts per tothom, però era bastant impossible fer-ho si no fèiem això. Podem posar un comptador d'anglicismes. Exacte, xupito per cada anglicisme. Uau. Doncs res, Rita i Albert, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per ha estat venir. molt interessant. A vosaltres. I als nostres oients, moltes gràcies per escoltar-nos des de casa. Això és Com dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló. Adéu.